Seguim amb la sèrie de vídeos de LibreOffice Calc sobre Linux, en aquest cas un Ubuntu Studio 20.04 posat al dia, i us ensenyaré aquesta vegada allò que no hauríem de fer o allò que no hem de fer amb LibreOffice Calc o amb altres programes de full de càlcul. El primer que no hem de fer és pintar totes les cel·les perquè no es vegin les línies de divisió. És a dir, per exemple, agafem aquesta columna i li apliquem el color blanc. Apliquem a tot, seleccionem les cel·les que no volem que es vegin les línies de divisió i apliquem el color blanc, seleccionem aquí tot el que és visible i el pintem de blanc, fem el mateix aquí perquè no es vegin. Pintat. Queda molt maco a l'hora d'imprimir o a l'hora de lliurar en un PDF, etc. Això és una... No sé com qualificar-lo, però això és una pèrdua de temps. Estem dient al LibreOffice que ompli, que posi un farcit, que ingressi, que faci més gran el fitxer amb un color en les cel·les. És una pèrdua de temps i el fa més feixuc per carregar, entre altres coses. La manera més elegant d'amagar aquestes línies de divisió és fer servir el menú. Menú, visualitzar, línies de graella, en comptes de pintar en blanc. És a dir, que ens anem aquí, menú visualitzar, mostra les línies de la graella i ja ho tenim. Ja tenim aquí el tema. Si volem que quedi decorades les cel·les de la nostra taula, doncs podríem fer una selecció i anar-nos aquí a ensenyar les vores, totes, per exemple, i aquí tindríem la nostra taula destacada. I el full seria òptim. El següent que no hem de fer amb un full de càlcul, sigui de LibreOffice o d'Excel, com ho veurem a continuació, és fusionar cel·les que siguin de dades, que tinguin dades que després vulguem nosaltres fer càlculs, acumulacions o extraccions. Anem a veure com es fa amb Excel i després tornem a LibreOffice. Farem una petita incursió en Excel, no és el propòsit d'aquest canal, només per veure com funciona això de fusionar les cel·les. És a dir, si fusiono aquestes tres, li dono el botonet, ja m'avisa que la combinació de cel·les només conserva la part de dalt, el valor superior de la primera filera. Aturo el vídeo, faig la resta i seguim. Si nosaltres ara volem filtrar, per exemple, realitzar un filtre estàndard, i hem de filtrar el client 2, per exemple, mireu que hi ha buides, cel·les buides. Seleccionem el 2, que tenim els valors, i només ens treu un. No hem de fer això, perquè això no és un literal que ha de quedar maco i per això fusionem les cel·les. Això és una dada susceptible de ser tractada. És una taula de dades. Això no està ben fet. Ara torno al LibreOffice Calc. Bé, ja hem vist com es fa a Excel o com no es fa. Ara anem aquí amb LibreOffice Calc i hem seleccionat les nostres cel·les que volem fusionar. LibreOffice Calc funciona d'una altra manera. Anem a format, fusionar cel·les i fixeu-vos bé que tenim tres opcions: moure el contingut de les cel·les ocultes a la primera cel·la, conservar el contingut de les cel·les ocultes i buidar el contingut de les cel·les ocultes. Aquest és el cas del veí d'Excel, que aplica. Anem a fer-ho i veiem què passa. Buidem el contingut de les cel·les, estem d'acord, i ara fem la fusió de l'últim valor d'aquí, fusionar cel·les, buidar. Ho tindrem una taula molt maca, molt vistosa, sense repeticions. Anem a aplicar un filtre, és a dir, seleccionaré
aquesta taula, anirem aquí a posar dades, menú dades, ja ho tenim aquí la icona, filtres, fem un filtre i ara mirem, per exemple, el client 2 en té 3 entrades. Vale. Seleccionem, per exemple, pel client 2. Mireu, tinc 8, tinc client 1, client 2, va, fem això, fem el client 2, d'acord? Oh, només ens surt una entrada. Quina entrada surt? Desfem el filtre i veiem que el que estava sortint era la primera. Fem-ho ara com cal fer-lo, és a dir, que seleccionaria les cel·les que vull fusionar, format, fusionar cel·les, i triaré el que LibreOffice m'està oferint, que és conservar el contingut de les cel·les amagades. Fem el mateix, paro el vídeo. Si nosaltres ara filtrem el client 2, que és el que hem fet abans, en l'exemple, veurem que no ens falten dades, no hi ha dades buides, doncs evidentment farem el client 2, filtrem i ens mostra els valors que té el client 2. Amb això hem explicat el que no cal fer amb la fusió de cel·les. Si treballeu en fulls de càlculs d'aquest d'Excel, doncs tingueu present que no es poden fusionar cel·les que després serveixin per fer filtre de dades. I el tercer que no hem de fer és aquest cas que us he preparat aquí. He inventat una companyia fictícia amb venedors que fan desplaçaments i cobren per quilometratge, restaurant, hotel, etc. i presenten una liquidació. No hem de fer què? No hem de fer separar la informació en fulls diferents, tampoc és llibres diferents, tampoc carpetes diferents, arxius diferents, etc. Per què? Perquè això pot semblar molt pràctic i molt organitzat, però ve de l'època que no teníem la tecnologia i no és pràctic portar aquí un llibre. Us poso un exemple. Això sembla molt organitzat. Tenim aquí liquidació de despeses d'una data, el nom de la persona que és beneficiària i qui ha aprovat aquesta despesa i tal. Queda imprimit, el responsable signa i és una liquidació manual. Però és pràcticament com si ho haguéssim escrit amb una màquina d'escriure. Imaginem-nos que ara volem saber el total de despeses per hotel o en una data concreta o per un venedor. Què haurien de fer, doncs? Anar a copiar això en un full, totes i cada una. Imaginem que tenim no dos, com he posat aquí, sinó 50 o 60. Posar-lo en el mateix full tampoc és pràctic. A més estem repetint aquí les capçaleres i el total parcial. Això és susceptible de cometre equivocacions. Copiar-los i pegar-los, enganxar-los aquí uns darrere l'altre? Tampoc. Suprimir els subtotals i les capçaleres repetides? Potser sí, però és susceptible de tenir alguna equivocació. En aquest cas, per exemple, el senyor de Perpinyà, si no recordo malament, tenia 3 entrades, quilometratge, restaurant i hotel, i aquí és molt fàcil que m'hagi equivocat, aquí m'he equivocat. Sí que podria sumar, però això no funciona. Per exemple, si el tenim totes les dades, tot junt, en una taula com aquesta, i tenim un filtrat, recordeu que el filtrat tenim el botó de filtre bàsic, filtre automàtic, o dades, filtrar, ho tenim aquí. I ens demanen, per exemple, això que hem gastat en un mes, doncs seria tan fàcil com aplicar el filtre i si volem el mes de juny, doncs fem el mes de juny, ens anem aquí, fem el sumatori i ja ho tenim, ja ho sabem, sense copiar ni pegar, simplement tenint totes les dades agrupades. Està molt bé si sumes l'import d'un mes, però si a més volem un concepte, per exemple, que hem gastat en ferrocarril, en bitllets de tren, doncs molt fàcil. Agafem,
i seleccionem també com a filtre el tren. I ja tindríem que hem gastat en el mes de juny en bitllets de tren. Veieu que és fàcil. I si ens volen complicar més? Tot això de la selecció, d'haver posat un filtrat aquí, ens va molt bé, però si ens demanen per venedor, per mes i per concepte, com ho fem? Doncs en aquest cas, el més senzill, amb un registre ben fet, que es vegi que és un registre, el que podem fer és seleccionar tota la taula, anar-nos a inserir taula dinàmica. Selecció actual, li diem que estem d'acord, tan senzill com posar, per exemple, venedor i l'import, que aquí el tenim. Fem d'acord, i aquí tindríem primer l'aproximació, el que hem gastat per cada un dels nostres venedors. Anem a fer el segon cas. El segon cas seria semblant, posaríem camps de fila el nom, la data també com a fila i l'import per a acumular i sumar. I ara tindríem aquesta taula, tenim el venedor, la data, l'import, el venedor, la data, l'import, etc. I quadre. Tot això està molt bé, però si ens demanen què ha gastat cada venedor per concepte, també ho podem fer amb una taula dinàmica. Per descomptat, arrosseguem aquí el nom, el tipus arrosseguem a columnes i l'import a sumatori. Fem això i, miracle, aquí tenim el venedor, tenim el concepte en les capçaleres de columna i el total per fila i per columna. Què us sembla? Ja veieu la importància que té el tenir la informació preparada en forma de taula amb les dades encara que estiguin repetides. És a dir, que no fer el format que teníem aquí del senyor aquest, del revís aprovat per, sinó que és directament en el registre, forma part com a columna per poder fer seleccions. Totes aquelles dades les anem posat en taula. Després, la forma més senzilla és aplicar un filtre, com ho hem vist aquí. Un filtre que va de manera ràpida, ens pot fer una visió i una selecció de les dades que compleixen el criteri pel qual nosaltres fem aquest filtre, no? Tot menys això que havia parlat, de tenir-lo aquí separat de qualsevol manera o tot agrupat. Si el filtre se'ns queda coix, tenim aquí al fer una taula dinàmica, que se'ns queda en LibreOffice Calc, queda molt bé, perquè ens fa un tab al costat. Altres fulls el que fan és ficar-te la taula dinàmica just en aquesta zona. Aquí no és el cas de LibreOffice. I recordem que són taules dinàmiques. Per exemple, si alterem algun valor o afegim, per exemple, aquest senyor Albert, per exemple, que se veu que són 21. Aquí mateix, en comptes de 21, posarem 210 perquè es vegi. Guardem i anem a la taula dinàmica. No es veu reflectit, però no patiu, perquè fixeu-vos, actualitzo i aquí està l'increment que he fet del valor. Vull dir, les taules són dinàmiques. Això reflecteix en tot moment el conjunt de dades, que és el que us he proposat en aquesta part final del vídeo. Ja hem arribat al final, espero que us hagi agradat. Sé que les taules dinàmiques mereixen un vídeo més llarg. Si ho voleu, m'ho poseu un comentari. Si us ha agradat el vídeo, marqueu que us agrada, subscriviu-vos al canal si encara no sou subscriptors i us espero en un altre vídeo de The Survey Marketing Digital. Fins al proper vídeo.